fan referència a la Virgen del Pilar, quan allí a Andalusia no tenia ninguna vinculació. I pues eso són les alegries. I després pues, és molt típic en el flamenco, encara que s'ha posat de moda ara amb el cigala i molta gent es pensa que és d'ell, però això ho han fet moltíssims, és adaptar al bolero. Com el de... Y no te puedo comprender, ay corazón loco, ay no te puedo comprender, ni ella tampoco, ¿cómo la puedes amar? Ay tan tranquilamente, yo no puedo comprender cómo se pueden querer dos mujeres a la vez. Y no estás loco. I escolta una pregunta, que abans